amb els meus pares he viscut sempre al barri de Sant Antoni. El pis dels meus pares potser feia era un pis de 400 metres quadrats, era de pis de lloguer, però era un pis enorme. Vivien els meus pares, els dos fills, o sigui, el meu germà i jo. Teníem una àvia i una tieta d'aquelles que es havia quedat viuda i sola i l'havíem arreplegat. I teníem minyona. Pagaven relativament poc, el que passa que ja sabeu que després que si les obres, que si no sé què, sempre els lloguers anaven pujant, però sí, sí, era de renta antiga. Poc abans de morir-se va tenir bastanta pressió de la mestressa. O sigui, aquella casa era d'un senyor, però al morir-se aquell senyor, que ho va repartir amb els fills, doncs la filla que li va tocar aquell pis va fer bastanta pressió perquè tenia que anar a viure una filla seva i tal. Li va oferir un pis més petit, que també era d'ells, amb un altre edifici a prop, però vam intentar allargar-ho. Finalment es va morir, al cap de 2 anys de començar aquesta pressió. N'havíem tingut diverses de minyones, però aquesta última va estar des de potser, no sé, molts anys, fins que jo tenia 17 anys o així. Aquesta era de Burgos, molt joveneta, i es va estar a casa fins que es va casar. Que a més la meva mare també després, en alguns moments, treballava i llavors anava molt bé que tingués aquesta persona que ens cuidava. Era una època que era molt normal, diguéssim. No se'ls devia pagar gaire, això tampoc no. Ara sembla que sigui una cosa com molt de gent rica, molt rica, no? I a casa meva no ho érem, vull dir que era... Però teníem minyona.